I bon profit. Bones. Què? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ho ha dit, però fa bon dia. Tercera etapa, avui amb un bon esmorzar, com sempre. Mireu. Bueno, Aviam què diu el rei, que llavors me dona en Fuscanya. anem continuant esmorzant. Jo no esmorzaré avui, No, mira, no has volgut dir res, Lluís, aquest matí. Les sensacions són contraposades. No sé si estic molt bé o estic molt fluix, però veient aquesta gent aquí fotent aquestes mariconades... Mira, Lluís, con la patita. Mira el rei, hòstia, ras, que mourà, ja veuràs. És capaç de moure aquesta roda. Collons, tu. Avui ja el José Enrique a l'altre cantó, tio. Fins i tot el Toni. Emili, fes-ho una mica, perquè si no, aquí sembla que ningú... Ara. Bueno, avui... Grava una mica estirant, tio. Bueno, avui, tercera etapa, Moncaro, Beceite. Esperem que sigui tranquil·la, és una etapa senzilleta i l'únic inconvenient és que les previsions és que a les 12 plogui. Esperem que no s'acompleixin i triguin molt més en ploure. Vinga. Que és la ruta dels pedals, 300 metres de desviament. Com podeu veure, el lloc és molt maco, unes pedres i una natura, i si calla una miqueta sentireu els ocells.
Per aquí deu baixar l'aigua quan plou. Ara. Ara suavitza una mica, Una mica. Vaya pujadeta, Siempre alcohol de oli. Pero puja menos que la criminal, Sí, pero es mucho más rato y más cansado. Eso sí. Llegas ya muy cansado aquí arriba. Venga! Sí, que encara queda un bon tros, Bueno, 60 metres. Bueno, què? Poseu-vos aquí tots, va, que hi ha unes vistes molt maques al Caro. Sí. Però amb les bicis, tu. Vinga, va. Vine aquí. Bicis ja. Va, jo vull... Aquí amb el tio més Va. del món, hòstia. Va, espera. Vinga, quin lema? Quin lema? Lema! Vinga! Germanó! Germanó! Anem aquí ara al costat del palo, en aquesta pujadeta. Recuperant pulsacions, descansillo, fresquito del bosque. Sí, fresquito, sí. Aquí al davant també tenim el José Enrique, esquivant un vassalet d'aigua. El José Enrique, que mai s'equivoca amb els tracs. Bueno. Aquí sí que està una posa de... Oh, ja veus, el Biel. Pues no, que me voy contra las piedras. Jo vaig en desviat ahir tota l'estona. Sí, a mi em va passar ahir. Quan vaig agafar el desvio de la llarga, que en teoria és el track original, em posava desvio tot el rato. I no sabia... Bé. Les pulsacions bé, Bé. les cames bé, No tan bé. no tan bé. No tan bé. Bueno, però això s'acaba ja, Queden 400 metres ja, com a molt. I després és una baixada suau. No, jo almenys el que veig... Penseu que jo sempre veig només 1,5 quilòmetres.
Ens hem desviat 1,6 km de la ruta per veure aquesta meravella. Llàstima, diuen que no baixa molta aigua perquè estem en període de sequera. Però bueno, ja podeu veure que